Torre d'en Antoni. Carrer de l'Església a la cantonada amb el carrer d'Isaac Peral. La Torre d'en Antoni es troba adossada a la masia de Cal Garrofer, que encara es conserva en peu, i que estava al costat de Can Armand, avui desapareguda. La torre formava part de la xarxa defensiva que feia front als perills que venien del mar, com la pirateria. S'observa a la torre un pas d'obra a l'altura del primer pis que s'uneix a la masia i que és un record del pont llevadís de fusta que unia amb dos edificis en el segle XVI, que estava protegit per un matacà, que encara es conserva. El matacà és un element voladís cobert i perforat que permetia el llançament de projectils per defensar els llocs més vulnerables de la fortificació, com poden ser les portes i finestres o el mateix peu de les torres. En un dels seus carreus hi ha una inscripció que indica que va ser construïda l'any 1558 per una persona anomenada Antoni, el cognom del qual no es pot llegir bé. Com la majoria de les altres torres de la ciutat, és de planta quadrangular i els murs són de maçoneria de pedra calcària, revocada amb un color blanquinós, amb els elements més vistosos com les cantonades, les finestres o el matacà, fets de pedra de marès rogenc del Garraf. Costa Barcelona, Diputació de Barcelona, Ajuntament de Castelldefels. Castelldefels, Costa Barcelona.